Avui coneixerem com es preparen els futurs músics de jazz, un estil molt personal que també s'estudia als conservatoris. La crisi obliga alguns canvis en els hàbits de moltes famílies, es compra menys i s'allarga la vida de molts aparells i roba. Sant Cugat s'ha convertit en referent també amb el rugbi. Coneixem el secret del club d'aquesta ciutat. El culte al cos i uns hàbits més saludables estan de moda. Avui coneixem dos mètodes nous d'entrenament. Benvinguts a la setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant d'avui de jazz, i és que falta una setmana perquè doni inici una nova edició del Festival de Jazz de Terrassa, però avui ens centrem en aquells que en un futur més immediat poden ser artistes convidats d'aquest certamen. I és que al Conservatori Municipal de Terrassa s'hi cursa una assignatura de Big Band, una de les matèries optatives a banda de les obligatòries de clàssic. Una quinzena d'alumnes del Conservatori Municipal de Terrassa, d'entre 12 i 20 anys, cursen aquesta assignatura de Big Band, una de les matèries optatives de jazz que poden escollir a banda de les obligatòries de la clàssica. És la manera d'introduir-se en aquest estil i veure si més endavant volen aprofundir-hi a l'Escola Superior de Música de Catalunya. El professor de l'assignatura és el Quim Garcia, un saxofonista terrassenc consolidat que va créixer a l'estela dels mites jazzístics de la ciutat, com Josep Maria Ferràs i Adrià Font, músics que no van tenir accés a uns estudis reglats i que van haver d'aprendre d'oïda. Els alumnes que aproven el jazz per primera vegada s'han d'adaptar a algunes diferències respecte a la clàssica, el ritme, la improvisació i el swing. Sí, és un món molt diferent, perquè el jazz té un component rítmic molt important, que clar, com que de fet toquem amb bateria, amb baix, llavors ja això estem una mica més lligats, molt més lligats a aquest component rítmic, i per tant això ho hem de practicar, ho hem d'estudiar, agafa molta importància. He començat aquest any a fer jazz i la veritat és que m'ha agradat molt l'experiència, perquè el clàssic el trobo bastant avorrit i el jazz doncs és més mogut i no sé, és més xulo. Estava entre la trompeta i el clarinet, però la trompeta, o sigui, és molt, el so és superguai. Fa 7 anys que estudio aquí i jo faig clàssic i jazz, però m'agrada més el jazz perquè és el que han dit, que és més lliure, pots fer més el teu estil, no hi ha tantes barreres i no sé, és més xulo. La tradició del jazz és, o el que el fa més diferent és la llibertat que té, la improvisació, i això també s'ha d'estudiar, tenim maneres de que les improvisacions siguin bones, de que sonin bé. Jo crec que és un estil més lliure que el clàssic, que tu has d'aprendre tot el peu de la lletra. I aquí doncs és tot més lliure i pots improvisar molt més i pots fer més coses lliures aquí. A clàssic fèiem coses més complicades, la veritat. I aquí faig coses com més fàcils i puc fer les coses més a la meva manera perquè monto jo les cançons. I doncs és més, tinc com més llibertat a l'hora de tocar. Bueno, Benny Goodman per excel·lència, i m'agraden molt saxofonistes també. Charlie Parker, per exemple, no sé, molt. Quan toco, ho sents que és el teu, ho sents si és la clàssica o és el jazz. I bueno, quan faig jazz realment és el que m'agrada. Estic estudiant fisioteràpia ja l'últim any i, home, música sí, sempre és interessant. Com a professional estaria molt bé. L'únic que jo ja vaig enfocat a fer música ja com a segon pla. O sigui, tenir la base dels estudis universitaris i d'una feina, però que sempre tenir la música també a un costat i no deixar-la mai. O sigui, el swing, diguéssim que és una manera de tocar a sobre d'un ritme.
com posaràs unes notes, amb quina gràcia les posaràs en allà. Si l'anticiparàs una mica, si la faràs més tard. Llavors no és tan... O sigui, hi ha tot un ventall de maneres de swingar i es pot treballar. De petit que volia tocar el trombó perquè anava, sempre menjava als festivals de jazz per la meva família i veia el trombó i veia la vara i m'agradava. I llavors vaig dir, doncs tocaré el trombó i el destí me l'ha portat aquí i ara sí que m'hi dedico jo. Jo des de sempre volia fer jazz i això, però no ho tenia massa clar perquè també volia tocar altres instruments i al fer jazz tenia que fer tècniques d'improvisació i llavors com passava. Però els meus pares em van animar molt a fer això perquè també, com ha dit el Didac, sempre anem als festivals de jazz i això, i bueno, al final vaig acabar fent jazz. Treballes a, bueno, a que un l'ajudes per aquí i l'altre per allà, o un altre té idees o ha tret no sé què i ve i hosti, doncs això jo encara no ho sabia. O... I a vegades n'aprenc bastant d'ells. Peces de vestir que conviuen més temps a les pastelleries de casa, o cotxes que tenen més anys de vida, electrodomèstics que no es reposen amb tanta freqüència com fa uns anys. I és que la crisi ha instaurat alguns canvis en els hàbits d'algunes famílies. Arribar a final de mes amb dificultats a la butxaca fa que les prioritats deixin de banda desfer-se amb tanta facilitat de les coses velles. La crisi econòmica ha obligat a canviar determinats hàbits en la ciutadania. Un d'aquests està relacionat amb els béns de consum, que en algunes famílies ara tendeixen a tindre una vida més llarga. El que abans quedava vell de seguida o patia algun desperfecte, pràcticament anava a la bossa d'escombraries i se substituïa per un producte nou. Ara, sempre que les condicions del mal ho permeten, alguns prefereixen dur-ho a reparar. Però la tònica també dibuixa un patró que en alguns casos pot esdevindre perillós, i és que les reparacions es deixen com a últim recurs, fet que, paradoxalment, pot acabar provocant danys més importants. Se pot dir que la gent repara, o per lo menos vol reparar abans de canviar, però també quan t'avisa l'aparell està molt, molt apurat, perquè quan nota una petita averia no t'avisa, fins que no diu, me paro. Sí, em feia un sorollet, però és que ara a part no puc obrir la porta, o no em va el cierre, o no em va la bomba. I abans, la més mínima, ja et diuen, vull canviar la lavadora, que em fa un sorollet, tal. I ara el problema és al revés, és que quan t'avisen, potser porta dos o tres averies ja en conseqüència que no te la fan parar, però sí que ja influeix en el moment que dius vas a canviar una peça, però sense que, ostres, els coixinets també estan tocats. Sí, sí, però l'aguanto, l'aguanto. I és este el tema. Quan venen aquí a canviar l'oli, pues, antes venien 500 o 1.000 quilòmetres antes de que toqués, ara quasi la majoria ven els quilòmetres passats. Rodes, com tu pots veure per aquí, antes les rodes se canvien a mitjús, ara se canvien les rodes quan no hi ha més remei, de 4 en 4 ni pensar-ho, de 2 en 2, el més que ve dos més i així anem fent. Veus com arriba a canviar la gent les rodes pel tema de la crisi? El dibuix, inclús ja quan s'ha acabat el dibuix, ja surten les lones de dins, surten els alambres, i a perill de, a part del mal que es pot fer, doncs pot fer malbé al contrari que vingui de cara. O sigui que són dos perills aquí. No canviar unes pastilles de freno a hora representa canviar discos i pastilles. Llavors, si en una mitja de 100 euros te'n surts, de l'altra manera te'n gastes 300. És anar amb les rodes llises i tindre una sortida de carretera i si no et fas mal, doncs fer mal al vehicle. No parléssim a nivell ja d'amortidors i tot això, que quan fas pressupostos la gent se posa les mans al cap perquè econòmicament no pot arribar. Entre els electrodomèstics que més necessiten passar pel taller de reparació, un encapçala el rànquing amb diferència. Rentadora, és el que més... és el que va més dies i vull dir, va cada dia. Vull dir, més de que un rentaplats té un procés que renta i punto, la rentadora és que cada dia se li fica, a part de la roba, pues, cauen coses de les butxaques i se destruïxen més. El centrifugar, això porta un bombo, uns coixinets i tenen més desgast. Les neveres peten més a l'estiu,
solen donar algun problema, més problemes, però el resto de l'any la nevera està molt, molt tranquil·la. L'estufa continua reparant-se i el ventilador pues, cada vegada menys perquè el preu, reparació-preu no té igualtat. Fins i tot elements tan quotidians com algunes peces de vestir veuen com la seva vida útil s'allarga. Petits estrips o canvis d'elements malmesos són recuperables. Això sí, cada vegada hi opten menys persones i d'un perfil concret. Se nota en tota classe de gent que d'alguna manera està acostumbrada a una certa qualitat. Clar, ja aquí diferenciaríem dues coses. Si s'han comprat uns pantalons molt baratos, portar-los a arreglar a la millor no els hi surt a compte, tot i que els arreglos no són cars. Ara bé, la gent que sap el que és una bona peça de roba, a la més mínima que li passa qualsevol cosa, l'ha de portar a arreglar. I té una lògica, un pantaló texà, perquè se li hagi trencat la cremallera, no es pot tirar mai. No s'ha fet mai, i menys ara, en el que és la crisi. Canviar una cremallera realment costa 750 euros. No es pot tirar un pantaló per este preu quan saben que tu li poses la cremallera i li queda el pantaló impecable com estava. És veritat que es nota en la rapidesa en la que es porta a netejar la roba de vestir. No? El client típic de la tintoreria és el client d'abric a l'hivern o el client de tratge a lo llarg de tot l'any. No? I aquest client, pues, evidentment, aquell client que et ve habitualment, se nota pues, bé, que triga una mica més en portar-ho, si no hi ha taques molt evidents, simplement que està portat i d'això pues, prefereix que deixar passar una mica el temps. Bueno, bàsicament és roba de vestir, és dir, tratges, corbates, ara a l'època de l'hivern jaquetons i abrics, i després gent que tira roba delicada, que val diners, i que es diu roba de seda, per exemple, o roba en algun tipus de pedreria, que és molt delicat rentar-ho un particular i que bueno, pues, ja depositem la confiança en els professionals per tal de que lo recuperéssim aquella roba, pues, que a la millor ha tingut un problema en un menjar i se'ls ha quedat algun atac i tal, i que prefereixen que ho féssim nosaltres. Esta senyora potser és una cosa més habitual o més normal, a cursar un pantaló a mà, i llavors preferia posar-li una goma a la cintura per estretir-li. Se'ls va estripar en un forat molt gros per la revés se veurà millor. Un altre noi se va enganxar el jersei. És molt difícil de detectar després d'arreglar. Vale? Un sujetador que se li va enganxar una noia a la rentadora. Se li van fer malbé els aros, se li han canviat els aros i se li ha rectificat tot el sujetador. Com veus és nou. I la rectificació pues, quasi bé no es nota. El Club Rugby Sant Cugat ha apostat per un model d'èxit basat en el planter. Una metodologia d'entrenament i un estil de joc des de la base fins al primer equip han convertit l'entitat en un referent català i estatal. Fa poques temporades el Club Rugby Sant Cugat era un entre molts altres en la família del rugby català, encapçalada des de sempre per la Unió Esportiva Santboiana. Pocs anys més tard, el Club Sant Cugatenc està en disposició de disputar aquesta hegemonia a l'històrica entitat del Baix Llobregat, un clar model d'un projecte exitós, la fórmula del qual es construeix a partir de paciència, qualitat cuinada a foc lent des dels més petits fins als més grans. Els nens que començaven fa doncs això, 10, 15 anys, que aquest club es va concentrar molt en la formació de l'escola i doncs aquests nens han anat creixent i han arribat amb una formació altíssima i un nivell competitiu altíssim. Mauri Benito, home d'àmplia experiència en el rugbi català, va arribar a Sant Cugat com a jugador fa 6 anys i en fa 3 que va passar a formar part de la junta directiva. La seva trajectòria ha tancat el cercle arribant a la presidència aquest febrer, liderant un projecte consolidat amb 7 equips federats, el club que més en té juntament amb la Santboiana, amb 2 campions a nivell estatal, el sub-20 i el sub-14, 2 bronzes, el sub-8 i el sub-18, i amb 2 plates i un or al Campionat de Catalunya. Aquí és on rau la gènesi de l'èxit del club, ara liderat per Mauri Benito, en el treball des de les primeres edats, una feina amb una mateixa línia i metodologia des del sub-6 fins al primer equip.
És sobretot no caure en l'error de que cada entrenador tiri pel seu equip, tiri pel seu interès, sinó que tinguem una visió de club conjunta i la feina que fem a sub-8, sub-10, sub-12, sub-14, que engloba l'escola en total, sigui traspassada a competició. De fet, el club ha fet èmfasi en la creació d'un estil propi, un segell a través del qual es conegui el joc del Club Rugby Sant Cugat arreu. Per fer-ho, l'arribada d'una nova direcció tècnica fa 4 temporades va ser essencial. Un treball que compta amb una veu autoritzada, la de Juan Reca, director tècnic de l'anomenada Escola del Vallès, la petita perla del club santcugatenc, el seu planter. Que tengamos un estilo, una marca, Sant Cugat, y que cada uno, de acuerdo a su progresión, a sus posibilidades, vaya llevando una hoja de ruta, un hilo en común, ¿no? Es decir, un proyecto común. La primera división o los seniors serían la locomotora y nosotros seríamos los vagones. L'Escola del Vallès inclou des dels més petits, el sub-6, fins a sub-14. A partir de sub-16 arriba el que el club anomena la secció de competició, on el treball es fa més exigent, amb lligues federades i més ritme de partits. La continuïtat entre les dues parts del club és indispensable perquè la qualitat repercuteixi en els resultats del primer equip. Aquest fet, i també la incorporació de peces il·lustres, com la d'Arturo Trenzano, un dels noms importants en el rugby català. Ahora lo que se trata no es solo de que se juegue de la misma manera, sino que los chicos, cuando van pasando etapas, vayan adquiriendo conocimientos, ¿no? Lo que se tenga que adquirir en juveniles, en infantiles, luego en cadetes, sub-18, y luego en juveniles, para llegar al senior con jugadores completamente formados, ¿no? I prova d'aquest bon funcionament ha estat la trajectòria del primer equip, que ha escalat fins la divisió d'honor B després d'una llarga evolució a primera nacional. Jugadors d'alt nivell que abans marxaven a la recerca de les millors competicions, ara tenen aquesta oportunitat a casa seva. Un altre dels indicatius de l'impacte del Club Rugby Sant Cugat és la seva incidència tant en les seleccions catalanes com en les estatals de totes les edats, un rendiment que no passa per alt a les institucions. El rugby Sant Cugat, i ho dic a tothom, per tant no em sap greu dir-ho avui també aquí, és un dels clubs que jo mostro com a model de referent del rugby català. Per una qüestió molt senzilla, perquè ells van entendre des de fa una colla d'anys el que és un model de club i l'estan portant a terme des de fa uns quants anys i això els està portant a l'estructura d'èxit. Per tot plegat, sembla que el destí del rugby Sant Cugat està estretament lligat amb l'èxit, o com a mínim, aquesta és la intenció d'aquells que han de dur l'entitat a l'esglaó més alt del rugby estatal, amb tot, amb un objectiu històric entre cella i cella. Pujar a divisió d'honor, això és claríssim. Un dels objectius nostres és que hem de pujar a divisió d'honor. Jo crec que aquest any tenim opcions, però si en un o dos anys no ho aconseguim, entenc que els jugadors que destaquen d'aquí volien buscar perspectives més altes. Llavors això seria un fracàs pel model de formació. Porque el objetivo final es que el primer equipo de Sant Cugat esté en la máxima división y se nutra de jugadores formados en el club. Por supuesto, hacer toda la fuerza posible, porque ahí las cosas es un gran desafío, eso. Después hay que gestionarlo bien. Club Rugby Sant Cugat, un projecte ambiciós que ja ha donat sobrada mostra de l'efectivitat de la seva fórmula. I avui acabem parlant d'un nou sistema d'entrenament, i és que cada setmana prop d'un miler de socis del Club Natació Terrassa participen a les classes dirigides de Body Pump i Body Combat, dues noves disciplines que asseguren resultats i diversió. Són noves maneres de posar-se en forma que s'introdueixen als centres esportius. L'últim en arribar és un robot. Des del 20 de gener, el Club Natació Terrassa disposa d'una nova i revolucionària màquina per fer esport. És, de fet, el primer centre esportiu de tot l'estat que l'ofereix als seus socis. És l'X-Body. Cada sessió amb aquest aparell val 25 euros, però els experts diuen que amb una a la setmana n'hi ha prou per estar en forma. És l'últim crit en estimulació elèctrica muscular. Doncs mira, l'X-Body és una cosa força innovadora, tot i que s'havia fet servir al rendiment, però és una màquina que el que provoca és un impuls que fa que reaccioni el cervell a nivell neuromuscular i provoca la contracció involuntària de la musculatura, però a una intensitat que voluntàriament no podríem fer. S'està parlant que un atleta ben entrenat pot arribar a replegar un 30% com a màxim, el màxim que pot un superatleta,
de fer funcionar, de unitats motores musculars. En canvi, amb l'Equix Body, qualsevol podem arribar fins a un 80%. El cos reacciona i es diu, com tècnicament es diu, sobrecompensa. Vull dir, si avui li obliguem a fer una cosa que no havia fet, es prepara per demà poder-la fer. Això és l'evolució que fa l'entrenament, qualsevol entrenament. Aquest també, però amb molt menys temps i amb una, diguem-ne, amb una velocitat més gran. Que tu has cremat durant 20 minuts i durant 8 hores. El consum calòric al final de les 8 hores i 20 minuts és moltíssim superior al que podries tenir en qualsevol activitat que només cremaràs durant el temps que estàs treballant. Per tant, ens estem disparant potser el doble, no m'atreveixo a dir el triple, però podria ser el triple de consum calòric. Per tant, encara més, amb una petita, un petit retoc dietètic, sense patir excessivament, podem assolir els nostres objectius. Els centres esportius ofereixen cada vegada més variades formes de fer esport per adaptar-se a totes les necessitats. Novetat, diversió i resultats són els reclams de dues noves disciplines que han aconseguit un èxit notable de participació al Club Natació Terrassa, el Body Pump i el Body Combat. És una activitat que enganxa molt, perquè les coreografies van canviant cada 3 mesos, són coreografies diferents, i és un no parar. El Body Combat és una classe cardiovascular on es barreja diferents tipus d'arts marcials i són coreografies de cops de puny i cops de peu. Està tot coreografiat a ritme de la música, són cançons que enganxen i la gent disfruta moltíssim. És molt actiu, és molt fort, és bastant intens, és aeròbica, cardiovascular, i la veritat és que és el que a mi, parlant d'esport, és el que m'agrada. No? Moure molt el cos, posar les pulsacions molt altes, el cor que s'acceleri i disfrutar-la. A més, té altres coses, no? Com la música, disfrutar de la música, disfrutar dels moviments. Té moviments d'arts marcials, que també és maco i també té, a mi m'agrada això. I la veritat és que em va enganxar bastant. Body Pump és una classe de tonificació pura i dura. És un treball de força-resistència, on es treballa tot el cos en una mateixa sessió. Són exercicis bàsics. Exercicis bàsics que vol dir que en un mateix muscle treballes diferents de complementaris i treballes durant tota la sessió tot el cos. Durant un exercici, que és una cançó, són 5 minuts aproximadament, cada cançó, i es treballa per repeticions, i es treballa molt la velocitat de repeticions per treballar ben bé tot el que són les diferents fibres musculars del muscle. Els plans de preparació específics ja no són exclusius dels esportistes d'èlit, també estan a l'abast dels amateurs i per aquells que simplement volen millorar la seva condició física. Bueno, el programa Health va sorgir de la necessitat que teníem al club de fer un servei integral, bueno, que seleccionés els 4 professionals de l'esport entesos com el nutricionista, el metge esportiu, el fisioterapeuta, l'entrenador personal, i en funció d'això vam crear, bueno, aquest servei, que el que pretén era precisament integrar tots aquests professionals en un equip de treball, i a partir d'aquí faré un servei per tothom. Realment no hi ha un perfil determinat, perquè vull dir, tenim des de les persones que estan preparant una competició tipus triatló, Ironman o marató, des de les persones que volen simplement un manteniment, una miqueta perdre pes, tonificar o tornejar una miqueta la musculatura, i d'altra banda les persones que, jo què sé, per edat avançada volen fer un manteniment, per problemes de rehabilitació volen fer una rehabilitació una miqueta més enllà. Vull dir, el perfil és supergenèric, no hi ha un perfil específic. És un pla de preparació que, de fet, té moltes similituds amb el nou robot X-Body. Bueno, però nosaltres l'hem integrat a dintre del programa, per tant, no hi ha cap problema. Nosaltres... Molt llest. Claro, no. Nosaltres al dia. A la que, bueno, de fet, quan vam anar-ho a tastar, vam dir, endavant, m'interessa i ho afegirem. Vull dir, un recurs més. Ni més ni menys. I amb això acabem. Gràcies per la seva atenció i fins la propera. Que vagi bé.